Aquest cap de setmana de desembre, a la Granja Pi Ferrer, han organitzat el primer Skate Farm a l'Horta de Lleida. Un joc de pistes amb diferents proves per descobrir la llegenda de l'autèntica soca. Amb la col·laboració de SAC Espectacles, els assistents han viscut una jornada diferent amb un denominador comú, la màgia del Nadal. I ara que tanquem l'any, donar les gràcies a la família Pi Ferrer des de la marca Horta per tot el que feu, però sobretot per com ho feu. Un simpàtic pagès ha estat l'acompanyant als grups de famílies que durant una hora han pogut gaudir d'aquesta experiència a mode gincama per descobrir els autèntics valors del Nadal. Com a premi, els més petits han trobat l'autèntica soca, un ametller de 300 anys d'antiguitat que manté la màgia nadalenca. I com no, en acabar, tots els assistents han cantat la tradicional cançó del Tió de Nadal, amb sorpresa inclosa. Hem fet la proposta de l'autèntica soca per donar a conèixer una tradició popular, que és la de cagar el tronc, la de picar el tronc de Nadal, que és una tradició amb arrels pageses. I aquí a la Granja Pi Ferrer el que hem fet és fer una proposta familiar per seguir potenciant aquesta tradició tan nostra. A vegades la gent s'omple la boca de l'horta, però no li sabem treure tot el suc que té, i que, doncs, que la Granja Pi Ferrer es pugui fer activitats així i et fa valorar el que tens, el que tenim a prop, i per tant, un regalazo. Caga el tronc. Lo que més m'ha agradat és cagar el tió. He picat amb el bastó. Que ha cagat. Un dels regals que han rebut els més de 180 participants de l'experiència ha estat el llibre de la llegenda de l'autèntica soca, així com l'enllaç en format audiollibre per compartir amb tota la família. L'empresa lleidatana Plus Fresc ha patrocinat l'activitat, col·laborant un altre cop més a les iniciatives que reivindiquen les tradicions populars o, com li diuen a la Granja Pi Ferrer, l'agricultura. Pere Pi Ferrer, Agricultura TV, Horta de Lleida.